això és TV Embalat, la teva pista de ball. Comencem. Ball matinal, un espai dedicat a la música de les nostres orquestres i conjunts musicals. Presentat per Josep Maria Pla. Avui he tingut l'honor de parlar amb una persona que treballa a la ràdio, concretament a Ràdio Mollà. Ell és en Josep Maria Pla. Ja fa uns quants anys que dedica una estona cada setmana per fer un programa on te posa música d'orquestres, de grups i promociona inclús les sales de ball i activitats de balls populars. He trobat molt interessant i m'he posat en contacte per poder-li fer quatre preguntes. Espero que us agradi i que disfruteu del vídeo. Som-hi! Avui estem parlant amb en Josep Maria Pla, de la ràdio Mollà. Molt benvingut, Josep Maria. Hola, molt bon dia, Gemma. Què tal? Molt bé, molt bé. Molt encantada de poder parlar amb tu. Doncs nosaltres també per la teva iniciativa de posar en valor la música de ball en aquest TV Embalat, que penso que és una molt bona idea per part del Pare Àngel i també, en aquesta ocasió, com a membre de Pare Àngel, doncs poder fer difusió del que estàs fent. Una molt bona feina que feu sobre l'escenari, però també, a més, doncs a través de xarxes, que penso que és interessant. Doncs sí. Precisament per això m'he pogut posar en contacte amb tu i agrair-te, sobretot, que hagis acceptat, perquè el motiu de poder parlar amb tu era pel fet que tu fas un programa, precisament, que parles de la música de ball, parles de les orquestres, dels grups... Ostres, ens agradaria molt que ens expliquessis una mica de què es tracta aquest programa. Sí, doncs mira, aquest programa va néixer una mica arran perquè també m'he dedicat uns quants anys a fer música de ball. Jo vaig començar amb una escola de música, jo feia de trompeta. D'aquí vaig passar també amb alguna formació de ball, amb un juntet, amb alguna banda de música. I a partir d'aquí, bueno, doncs això, no? Que a vegades estableixes contactes amb gent que els agrada el món del ball, que de fet a mi sempre m'ha agradat, és a dir, que des de petit els meus pares em portaven els embalats, jo em quedava embaladit veient els trompetes com tocaven sobre l'escenari o els cantants. Pensava, si mai algun dia pogués arribar a poder tocar en un escenari, no? I, bueno, és el que he pogut també durant aquest temps, eh? Però, bueno, és una cosa que sempre m'ha agradat molt. I a partir d'aquí, bueno, suposo que el fet d'anar voltant una mica, de conèixer gent d'aquí i d'allà, doncs, i també estar una mica en aquest món del ball, doncs m'ha permès conèixer, doncs, això, no? Músics com vosaltres, gent que van a ballar, gent que els agrada el món del ball en línia, i a partir d'aquí establir una mica de contacte i, bueno, i el fet aquest de que des de l'any 81, que jo encara estava estudiant l'EGB, em vaig començar a aficionar al món de la ràdio, al meu poble, doncs a partir d'aquí, doncs, fins a l'actualitat, doncs em va permetre, doncs, això, no? Fer un programa de música de ball que no fa molts anys que vaig començar. El vaig començar, crec, l'any 98, el vaig començar a Ràdio Sant Padó, que vaig començar molt així, molt a poc amb por, perquè pensava, dic, potser no funcionarà gaire, però el resultat ha sigut, doncs, que, bueno, doncs això, no? L'establir contacte amb vària gent de diferents punts, d'Olot, de la Garrotxa, del Bages, del Berguedà, de molts punts, doncs hi ha aquesta connexió, no?, amb la gent de la música de ball, i em demanaven això, no? Ostres, dius, per què no fas un programa dedicat a música de ball? Que, de fet, jo sempre la ràdio l'he considerada, doncs, una eina per fer difusió d'aquesta música, no? Sempre que les emissores que he participat, doncs sempre hi ha hagut aquesta playlist de dir, escolta, doncs, per què no posem també una música de ball també per la gent que els agrada aquest tipus de música? Ja està bé que hi hagi música de fora, però compartim-la també, no? Amb la gent que treballa d'aquí, que són de territori, ara que parlem tant de quilòmetre zero, doncs, escolta, per què la gent d'aquí no els donem aquesta oportunitat, aquest altaveu de dir, doncs mira, per les festes majors, per les comissions, una mica per tot, no? I pensa que aquest feedback penso que és interessant. I a partir d'aquí, això, no? Doncs que l'any 98 vaig començar a Sant Padó en un programa que es diu Ball Matinal, precisament. Vaig pensar que duraria 4 dies, allò típic, no? Serà cosa de 3 o 4 mesos. I a partir d'aquí, doncs, la cosa es va anar augmentant. I, bueno, de moment, doncs, gràcies a Déu, puc dir que hi ha unes quantes emissores que es van interessar amb el tema del ball. I aquí estic, fent el que puc, però sobretot això no, fent difusió de la música que feu vosaltres. Mm. Molt bé, molt bé. Home, és una bona iniciativa. I la veritat és que me té la curiositat. La gent truca, demana cançons de populars orquestres? Hi ha interès? Sí, sí, no molta gent, però sí que la gent fins i tot que conec i que
a través del programa donem un telèfon, que és el meu privat, diguéssim, que és el treball matinal, diguéssim, doncs molta gent que no coneixia, doncs l'he coneguda doncs per via WhatsApp, no? I llavors, Josep Maria, escolta que em podries posar aquesta cançó de l'Orquestra Meravella, dels Pare Àngel, d'en Jordi Bruch, no sé, de gent que van a ballar el diumenge, que tots tenen un CD, o tenen dos, o tenen tres, o alguns tenen alguns concerts, algunes peces penjades a internet, i a partir d'aquí, doncs, aquest programa el que pretén ser una altaveu, doncs, per això, pels músics de casa nostra, no? Perquè ja entenc que hi ha la música de fora, però això penso que ja també hi ha altres programes que s'encarreguen. I de música de ball, doncs, potser no n'hi ha tants, i penso que, doncs, això, s'hauria d'apostar també per la música que ens fa gaudir, que ballem els embalats, a les festes majors, a la revella del carrer, penso doncs, que és un bon altaveu. A part d'això, després aquest programa, el que intentem fer també és fer una agenda de balls del cap de setmana, que és totes les sales de ball, esplais i casals. Normalment sempre toquem més temes d'esplais i casals, festes majors, doncs això, no? De dir, la gent que toca el dissabte i el diumenge, dels músics que, doncs, per tot Catalunya van amunt i avall, no? Perquè així la gent sàpiga, doncs mira, aquesta setmana els Pare Àngel toquen a Olot, o a l'Alt Empordà, o l'Orquestra Salvatana toca a Figueres, no? Perquè la gent sàpiga on s'han de moure en relació al músic que els agrada més o la formació que els agrada més, diguéssim. Molt bé. I quan es fa aquest programa? Sí, mira, aquest programa, el programa, normalment nosaltres el fem el divendres, el rebem el divendres, diguéssim, i a partir d'aquí, com que el que et comentava, no? Avui en dia amb la tecnologia doncs, és molt fàcil poder-lo expandir per diferents punts, doncs hi ha sobretot emissores d'aquí de la Catalunya Central, d'Osona, del Berguedà, del Bages, del Moianès, doncs, que es van interessar pel programa, diguéssim, i a partir d'aquí doncs, han incorporat a la seva programació aquest programa, diguéssim. I bueno, ens va molt bé per això, no? Perquè cada emissora petita té aquest programa i pràcticament totes aquestes emissores tenen un casal al seu poble que fan ball el diumenge o tenen una sala de ball molt, molt propera, diguéssim, o vaja, que té el radar de música el tenen allà a la vora, no? Després això els permet, doncs, això, fer una agenda de balls que després la persona que està escoltant el programa doncs diu, doncs mira, acaben de dir que fan ball a tal lloc, no? Doncs, ostres, aquesta tarda, doncs mira, anirem a ballar amb tal músic, amb aquest duet, amb aquest trio, no? És una manera que potser, si no és a través d'un programa, doncs molta gent no truca al casal directament per saber quin músic hi ha, no? I d'aquesta manera, doncs, és una mica, doncs, això, donar una mica vida a tothom i que tothom se senti còmode al lloc on vulgui anar a passar l'estona del cap de setmana ballant, diguéssim. Molt bé, molt bé. Si algú és a la comarca i vol escoltar algun dels programes, o inclús algun d'antic, esteu en xarxes socials on es pot anar a escoltar? Sí, nosaltres el que tenim és una plataforma, que és la plataforma és la que estem associats a iVox, diguéssim, i a partir d'aquí nosaltres cada setmana, un cop s'acaba el programa de la setmana, doncs queda penjat aquell programa. Hi ha un historial de programes i crec que també hi ha alguna altra plataforma, però no ho recordo, però sí que es pot anar a buscar el programa d'un doncs, dia en concret de l'any, diguéssim, doncs, sí. Per escoltar o per tornar-lo a revisar o pel que sigui, diguéssim. Però vull dir que si hi ha alguna persona que fins i tot ens hem trobat en casals, que no l'han pogut escoltar en directe, doncs sempre els passem l'enllaç o a la vegada també, doncs això, no? Ja saben que ens poden trobar allà i l'escolten directament d'allà o el descarreguen, sí. Vale, molt bé. Si em permets, jo ja posaré també l'enllaç d'on te poden localitzar el programa. Ah, molt bé. En el vídeo, així almenys, si algú vol anar a escoltar algun dels programes i poder anar directament. Molt bé. Llavors, te volia comentar, què en penses tu de la música així popular? Creus que té futur, cada cop la gent és més gran, o el jovent també té ganes de ficar-se en aquest món que està etiquetat com a música per a la gent gran, però no té per què ser així? Vull dir, no. Què en penses? Sí, jo penso que, bueno, sí que al jovent els costa molt més arrencar amb aquest tipus de música, però bueno, jo penso que ara, gràcies també al ball en línia, que n'heu parlat alguna vegada aquí també amb la professora, que també es fa pocs dies de convidada, doncs penso que és un bon reclam, no? De dir, a part de la gent que potser doncs, a vegades el típic, no? Hi ha la parella que diu l'home doncs, li agrada més un tipus d'activitat i la dona doncs, dius, també li agrada més el ball, no? O al revés. Que es poden alternar les dues coses, no? Però penso que és una bona manera d'incentivar doncs, la gent jove de dir, doncs, no fa falta que balleu en parella, si voleu. Doncs ara també hi ha aquest ball en línia, es
pot ballar des d'un tango, una bachata, passant per un pas doble, es pot ballar de tot, no? I en línia, a part dels contis, que potser és el que tenen més en ment el jovent, diguéssim, no? I que potser s'apunten més a l'hora de ballar, però que és una manera, doncs, això, d'incorporar-se al món del ball sense necessitat de tenir parella o no tenir-ne, però vull dir que les dues coses poden anar ben compensades, eh? El que vol ballar amb parella, doncs, que balli amb parella, que ho fan molt i molt bé, en saben molt, i els que volen ballar en línia també, perquè, bueno, avui en dia, doncs, hi ha grans professors que n'ensenyen i que, vaja, pràcticament en tots els casals o zones de la comarca sempre trobes una altra que t'ensenyarà, doncs, a fer els primers passos. Molt bé. Tornant una mica al teu programa, Ball Matinal, es diu? Sí, Ball Matinal, sí. Ball Matinal. He vist que es compon una primera part que és més com de concert, no? Sí. I després ja es parla més del ball i al final fas una mica de l'agenda. Sí, eh? Diguéssim que el programa té tres apartats. Un seria la part del concert, que és com ara la formació vostra, la part d'Àngel, que també feu, que alterneu les dues coses, és a dir, feu a vegades, segons el format de la festa que feu una primera part dedicada a concert i ball, i nosaltres el que fem, doncs, és seguir una mica la línia de les orquestres, diguéssim. Comencem amb una cosa potser més intimista, que és la part de concert, després ens deixem anar una mica més, que és la part del ball, i acabem, doncs, amb la part final, que la gent té més a la idea de dir, doncs mira, ara acaben de dir des de Ball Matinal que tenim ball al poble del costat, i aquesta setmana es veu que tenen, doncs, aquest duet, o aquest trio, o aquesta orquestra, no?, aquest conjunt. Després és un valor més que dona el programa de dir, doncs, cada setmana és actualitzat, perquè dius, dones l'agenda de la setmana, i per això esperem sempre el divendres a l'últim moment per tenir tota la recopilació de casals i esplais que ens arriben o que ens envien, doncs, propostes per anunciar gratuïtament des del Ball Matinal. És a dir, des de qualsevol punt del país us interessés, doncs, des de Tarragona, des de Lleida, des de la Garrotxa, des de qualsevol punt, de dir, doncs, ostres, ens agradaria que també ens poguessis fer, doncs, això, fer difusió, eh? Ja no dic propaganda, sinó difusió de les activitats que fem de ball, doncs, seran molt benvingudes, i tant. Molt bé, molt bé. Pues mira, no vull robar més temps. Josep Maria, moltes gràcies, perquè aquesta informació està molt bé i jo ja posaré el link perquè ho puguin escoltar. I un cop més, moltes gràcies per haver col·laborat aquí a TV Embalat. I... Doncs nosaltres també un plaer, doncs això, a part de que a nivell comunicatiu, doncs també ens ha dedicat aquesta feina, també gràcies a la teva feina per fer-ho ara a través d'aquest canal televisiu de TV Embalat, no? De tu, Gemma, i dels Pa d'Àngel, que en feu, doncs, això, difusió de la gent, doncs, això, no?, que es dedica, que té aquest feedback amb la música de ball i que ens sentim tots representants d'una manera o altra, doncs, treballant en aquest sector per poder, doncs, això, no?, poder-lo posar en valor, que és una feina que es fa des d'aquí, dels músics d'aquí, i a la vegada, doncs, que la gent en pugui gaudir, en pugui disfrutar a nivell d'ajuntaments, de comissions de festa i de casals i esplais, i tant que sí. Pues moltes gràcies, i estem en contacte. Gràcies, Gemma, per tot, molt amable, i fins molt aviat. Salut i ball. Bé, fins aquí el vídeo. Espero que hàgiu disfrutat d'aquesta estona, d'aquesta entrevista amb en Josep Pla, i us deixaré posats en la descripció del vídeo els links que hem estat parlant. Així, si algun dia voleu anar a escoltar algun dels seus programes, podeu anar-hi directament. Moltes gràcies i ens veiem en els pròxims vídeos. TV Embalat és la teva pista de ball.